Per la seva capacitat d'impulsar una economia innovadora i cohesionada des del lideratge públic i les aliances locals, l'Ajuntament de Viladecans rep el Premi Fem Impacte 2025 en la categoria d'entitat pública envers les empreses. Can Calderón, el centre de promoció econòmica de l'Ajuntament de Viladecans, és avui un model referent de col·laboració público-privada al territori. Des de Viladecans impulsen l'economia local, connecten talent, innovació i sostenibilitat. Amb més de 500 empreses participants, programes com Vertex, Agrodelta Lab o el clúster Aeros han creat un ecosistema viu que genera feina, oportunitats i futur.